Bé, bona tarda i benvinguts i benvingudes. Em plau molt començar aquest nou cicle de conferències al Centre de Lectura de Reus, organitzat per l'Associació de Relacions Culturals Catalunya-Israel. Comencem aquest darrer trimestre amb una conferència sobre la importància d'aquests 100 anys darrers de la presència de jueus a casa nostra, però us vull recordar que la setmana que ve, el dimecres dia 16, el Manuel Gómez presentarà al Kohelet un estudi de l'Antic Testament que s'acaba d'editar. També que el 4 de novembre hi haurà una conferència de l'Anabel González i la Montserrat Moreno sobre les aljamies judeocatalanes, que serien aquells textos dels jueus catalans escrits amb caràcters hebreus, però que el que hi ha sota és català, que és la llengua que parlaven els jueus catalans habitualment. També el 13 de novembre presentarem un altre llibre, que serà el de la Diana Talarevich, que ha tingut molt d'èxit, que és de l'última jueva, que és d'aquesta família que va descobrir a darrera hora i tenien amagat a Barcelona, que els seus avantpassats van ser jueus i per protegir-la, doncs a la seva filla no li van dir res fins que va descobrir que venia de jueus. I acabarem aquest trimestre i l'any amb una cinquena activitat, que seria la presentació de la comunitat jueva Chabad Lubavitch de Barcelona aquí a Reus. Hem presentat totes les comunitats jueves catalanes i la que ens manca és la comunitat jueva de Chabad Lubavitch. Hi ha hagut diversos problemes de coincidència d'agendes, però ara vindran. Sembla ser que el dia 5 de desembre el rabí de Lubavitch podrà venir per aquí i explicar-nos la seva visió del judaïsme. Bé, i ara per començar, el títol ha volgut ser provocador perquè no es pot entendre què ha passat amb els jueus catalans i per què no hi han deixat una penjada més potent al segle XX o al segle XIX o al segle XXI si no estudiem què va passar durant aquest segle. Jo espero que amb l'explicació de lo que va succeir als territoris de la Corona d'Aragó durant aquest darrer segle entengueu el per què una petjada d'unes comunitats molt importants no ha quedat un senyal tan potent com hauria hagut de quedar. Hem de pensar que els jueus catalans van tenir una gran presència no només als territoris de la Corona d'Aragó, sinó fora, a Castella i a el que seria França. Hi ha hagut grans rabins molt coneguts, com Nachmanides de Girona, com Benadret, com Hasdai Crescas, com Barceset, que encara avui s'estudien, que tots eren catalans. I després de tota aquesta creació i d'aquests erudits i aquesta potència d'aquestes comunitats, no queda la petjada que hauria hagut de quedar. Llavors la idea seria avui, a veure si ho aconsegueixo, explicar una mica el per què i després, sobretot, us encoratjo a que feu preguntes, que feu moltes preguntes i així enriquim una mica la conferència. Penseu, com sabeu la majoria de vosaltres, que la presència de comunitats jueves a casa nostra ve del segle IV de la nostra era, però segurament abans. I només ens fa falta trobar alguna altra làpida en la que ens digui a lo millor, no, al segle I ha aparegut una làpida de jueus de Tarragona o de Tortosa, qui sap, falta per trobar-la, però segur que la presència és anterior al segle IV i al segle III. Començaré, abans d'entrar directament amb el segle XIV, amb el 1391, tot té un procés previ. Per arribar al punt de les matances de 1391, en la que tants jueus catalans van ser assassinats i tants van haver de fugir, s'ha d'explicar una mica la prèvia. I per mi la prèvia comença que el segle XIII és l'edat d'or dels jueus catalans. Els comtes reis necessiten del seu ajut, de la seva col·laboració, de la seva preparació, de la seva formació. Són aproximadament entre el 2 i el 4% de la població. El que passa és que les grans ciutats poden ser el 15, el 20%. I
en determinats moments aporten a les arques reials el 30 al 40% del seu patrimoni. Des del punt de vista fiscal, pels nostres comptes reis, no els hi feia cap gràcia que els seus jueus se convertissin al cristianisme, perquè llavors la seva feblesa econòmica encara era més, perquè la majoria dels préstecs que havia de demanar a la noblesa dels quatre regnes l'havia de demanar. En canvi, les aportacions del seu cofre, com diuen els documents, dels seus jueus, que són propietat d'ell, li garantien un volum d'ingressos molt important. Per tant, sempre l'Església intentarà que els jueus catalans se converteixin al cristianisme i els comtes reis intentaran que no es converteixin tants, perquè si no té un problema seriós, seriós en quant a liquidesa econòmica, i pot ser molt greu. Llavors el segle XIII és el gran segle dels jueus catalans i el segle XIV es comença a complicar la vida. I entendrem el per què. El 1320 hi ha les primeres grans matances a la península de jueus, però curiosament no és un fenomen nascut ni a Catalunya, ni a l'Aragó, ni a Castella. Senzillament ve del nord de França, que uns fanàtics cristians que volen tornar a l'ortodoxia del cristianisme i que no entenen que l'Església catòlica sigui tan rica i no entenen que no hi hagi més senzillesa i més pobresa i que se torni al cristianisme primitiu, doncs decideixin apuntar-se per evitar una hipotètica conquesta dels musulmans de Granada, que sembla ser que volen atacar al nord, volen fer una creuada contra ells. I de pas no entenen que hi hagi jueus, no entenen que l'Església catòlica a França i altres llocs tingui bona relació amb els jueus, perquè són els que en teoria han matat el nostre Senyor Jesucrist. I el seu camí cap a la península va acompanyat, doncs, de cremar, matar i obligar a batejar a molts jueus francesos. Per tant, el 1320 el que passa és que pel nord de la província d'Osca, per Bielsa, per el que seria la Vall d'Ordesa, comencen a entrar aquests pastorelis, gent pobre, i que continuen fent el mateix que han fet a França, qüestionar a la jerarquia eclesiàstica cristiana, qüestionar el seu luxe i matar els jueus que no es volen convertir. El que passa a casa nostra, doncs que Jaume II, doncs, quan és coneixedor de que passaran els Pirineus, doncs envia l'exèrcit per aturar-los i matar-los si fa falta. I llavors ells aconsegueixin a Montclús, una localitat que està a prop d'Aïnsa, doncs exterminar pràcticament a tota la població jueva, i després intenten fer el mateix a Barbastre, a Lleida, a Montsó, que serien les comunitats jueves potents, numèricament importants i molt riques. Però van tenir la fortuna de que el rei, doncs, envia l'exèrcit, aturen a Barbastre els pastorelis i aconsegueixin enviar-los una altra vegada cap a Navarra i cap a França. I d'alguna manera se separa. Però què ha deixat aquest atac, que a Montclús han matat a moltes persones? Ha deixat el rastre de que no només els pastorelli han vingut a matar els jueus, molta gent del país s'hi ha apuntat. I no tant per principis religiosos, sinó perquè els jueus s'han anat especialitzant a poc, perquè no hi ha crèdit, els cristians recordem que no poden prestar diners amb interès, els jueus s'han anat especialitzant amb el préstec. I per tant, a Montclús el que es busca és els prestamistes, els que es mata és els prestamistes, i el que es fa és destrossar els documents de deute, cremar-los. Per tant, s'hi apunta molta gent a aquests primers avalots importants. També s'ha de recordar que hi va haver persones cristianes de la localitat que van salvar els jueus i s'hi van jugar la vida, perquè evidentment en aquells moments la reflexió és que hauríem fet nosaltres quan 4 o 5.000 persones entren en un poble de 400 persones i volen exterminar a tots els jueus, què hauríem fet nosaltres?
l'Aljama de Montclús, la comunitat jove de Montclús, va aguantar uns quants anys més. Per què? Perquè hi va haver cristians allà que van salvar els jueus. Hi va haver que es van convertir al cristianisme per salvar la vida, i això d'alguna manera va ser un punt d'inflexió. A casa nostra ve de fora aquesta fúria antijueva i que ha aconseguit destrossar una comunitat molt sòlida. Una comunitat molt sòlida que recordem que, per exemple, a Poblet, el nostre estimat monestir de Poblet, en moltes ocasions els frares de Poblet van reconèixer el segle XIII, XIV i XV que van poder ampliar a Poblet gràcies als préstecs en condicions avantatjoses dels jueus dels llocs propers. Per tant, hi havia una bona relació. I allà, al nord de l'Aragó, passava el mateix. Els jueus van donant préstec, quantitats importants de diners, amb interessos molt baixos, perquè els monestirs de Sant Vitorià ni altres poguessin engrandir-se. Per tant, és molt interessant saber què passa quan no hi ha crèdit, quan no hi ha diner, quan desapareix completament. I veurem que econòmicament tota aquesta zona del nord d'Osca va quedar molt malmesa en el punt de vista econòmic. És curiós que un cop passada la tempesta d'aquest juliol de 1320, els documents ens parlen de que els jueus de Lleida, els jueus de Montsó, els jueus de Barbastre van pujar als Pirineus per intentar, tal com marca la religió jueva, enterrar a tots els que els consideraven màrtirs. I diu la documentació que després de veure el que van veure, doncs que van destrossar un pont, que van talar arbres, evidentment l'espectacle devia ser horrible, i que van ser castigats precisament per això. Però també el Jaume II va perseguir els cristians que van quedar culpables d'haver matat jueus, i fins i tot molts d'ells van haver de fugir fora del Regne d'Aragó i fins i tot van marxar al nord dels Pirineus. Per què? Perquè l'havien fet malbé les seves propietats i va posar multes molt, molt grans a tota la gent que havia participat en aquesta matança de jueus allà a Montclús. Això era una cosa que no era habitual a la península, aquests atacs als calcs. És la primera vegada que hi passa i per tant va ser molt, molt difícil de pair, i gràcies a que la monarquia va apujar els jueus, doncs la cosa de moment es va tranquil·litzar. Aquesta imatge de la dreta, aquesta d'aquí, ja ens marca un detall d'un Liber Judeorum que m'ha agradat de posar-lo aquí, de 1334, un Liber Judeorum de l'Aleixà. I mireu com ens pinten ja els jueus. Ens pinten el jueu ja, no sé si es veu bé, amb un nas enorme, i amb alguns altres documents ja ens apareixen amb cua i amb banyes, etc etc. Ha passat aquesta matança, però ja comença a aparèixer en molta documentació el jueu com aquesta persona fastigosa, posem-lo d'aquesta manera, i se la representa de maneres cada vegada pitjors. Què vol dir? Que està d'alguna manera cada vegada hi ha un sentiment des del punt de vista religiós contra els jueus més potent. Ha passat 27 anys i el 1348 és un dels anys que ens faran entendre tot el que passa després. Hi ha una epidèmia de pesta negra a tota Europa i la mort és enorme a tot arreu. Hi ha localitats que perden el 50% de la població i més. Els jueus s'afanen a posar els seus morts davant dels calcs perquè vegin que també moren jueus, però tot plegat s'aprofita per culpar els jueus de que estan darrere de la pesta i que ells són els que estan enverinant les aigües perquè morin els cristians. I de tot això, el que surt són matances a tota Europa i als territoris de la Corona d'Aragó, i que els calcs queden molt malmesos perquè hi ha moltíssima gent que és assassinada, i tornem a repetir el mateix procés. A Cervera i a tots els calcs de Catalunya i els calcs de l'Aragó passa el mateix. S'entra al calc, se mata molts jueus i se busquen els creditors, maten els creditors i els documents on estan consignades els préstecs se cremen. Això és un modus operandi
que, anirà, que és una còpia del que havia passat a 1320 i que se consolida lamentablement durant el 1348. Les morts són, quantitat de morts espectaculars, precisament per l'epidèmia, per al culpar els jueus d'aquesta epidèmia, doncs són especialment perseguits. Aquí comença un altre problema. Hi ha molts jueus que en 1348 decideixen batejar-se. De moment se salven la vida, però poden morir per la pesta. Però de moment, al batejar-se salven la vida. Per tant, el 1348 és un any que comença a marcar un segle, és el segon punt potent contra els jueus. I que s'ha culpabilitzat, jo crec que és més que evident que si els jueus moren a tot arreu, no són els culpables els jueus, però s'aprofita per entrar a la majoria dels calcs de casa nostra. Perquè què volien els jueus a casa nostra? Els jueus a casa nostra el que volien fonamentalment era dues coses, era viure, néixer, i viure com a jueus. Recordem que els grans rabins van néixer i van morir a Catalunya, com Shlomo ben Adret i altres grans rabins, i Isaac bar Seset va, després de les matances, va morir a Algèria. Necessitaven dues coses: la seguretat jurídica, la protecció del rei, de l'ordre militar, del senyor qüestió, aquest seria una fotografia del cal de Montsó, perquè veieu que l'estructura sota d'un castell, connectat amb el castell, ben tancat, fàcil defensa, perquè moltes vegades se defensen ells. En 1348 són els jueus els que han de prendre les armes per protegir-se, en moltes ocasions, perquè la corona no pot. Llavors, la seguretat jurídica te protegeix d'alguna manera, però a més necessita jocs de fàcil defensa. Veureu després que els calcs de Catalunya, que no tenien una situació que facilitava aquesta defensa, van ser exterminats i destrossats la següent fase. 1391, i aquí sí que ja comencem a la part que havíem comentat. Què passa en 1391? En 1391 hi ha un abans i un després. Des de Sevilla, un Ferran Martínez diu que els reis estan en mans dels jueus, que els reis voldrien que els jueus se bategessin, que els jueus tenen molt de poder i que els jueus han matat el nostre Senyor Jesucrist, i el que realment volen els reis, tot i que no gosen a dir-lo, és que tots els jueus se converteixin, i els que no es converteixin se'ls ha de matar. I aquesta flama que comença a Sevilla i al sud, que es comencen a matar milers de jueus i que moltes sinagogues se converteixen en esglésies, etc, etc, va pujant per la península, va pujant cap al nord. I llavors què passa quan arriba a casa nostra? Doncs el que passa és que també hi ha un abans i un després de la presència dels jueus a casa nostra. L'impacte és molt potent. Us faig un petit detall. Una primera línia, parlo del calç de Lleida. A Lleida hi va haver 87 morts. I després ho he posat en negre perquè el calç se va poder recuperar i va haver una comunitat jueva fins a l'expulsió. A Girona també hi va haver moltes morts i se van... i la vida jueva es va poder reemprendre. A Tarragona, durant un temps, sembla que van desaparèixer els jueus, segurament van fugir, però després hi van tornar i va haver una comunitat fins 1492. I a Cervera, doncs, va resistir la comunitat fins 1492. Però veureu que hi ha moltes comunitats que aquí que brillen per la seva absència. Per exemple, Barcelona. Barcelona va ser completament destrossada la presència jueva, morts tots els que no se van batejar, i els que van voler salvar la vida, molts d'ells van marxar cap a l'Aragó. Cap a l'Aragó, els que van marxar cap a les Illes, des de les Illes van saltar cap al nord d'Àfrica, perquè Barcelona ja no apareix, ja no apareixerà, ja desapareix la vida jueva sent en abans, i com a Barcelona, moltes altres localitats. I què passa al Regne de València?
Doncs en Morvedre o Sagún, Sagún de la comunitat resisteix. Penseu si heu anat a Sagún, la situació del call, que està sota del castell, que té fàcil defensa, tornar amb el mateix. Aguanta la comunitat, a Castelló també, a Borriana també, a València de moment passa el mateix, hi ha uns atacs espectaculars, se batejan molts jueus valencians, després se recuperen. Però ja el gran rabí de la localitat, Isaac Barceset, que era un rabí català, penseu que hi havia una llarga tradició de grans rabins catalans que governaven les comunitats de l'Aragó i del Regne de València. En aquest cas, 1391, el gran rabí de València era Isaac Barceset, nascut a Barcelona, que havia governat la comunitat de Saragossa, la de Calatayud, que era molt important, i la de València. Què va fer Barceset? Se va batejar, va acceptar el baptisme. I un any després va fugir cap a Algèria. Va tornar al judaïsme i, com ell, moltíssimes altres persones. L'única manera que va tenir de salvar la vida va ser batejar-se. Alzira va desaparèixer gairebé tota la comunitat, després hi havia famílies visquent, però ja no amb la potència que tenien ni al Cira, ni a Sàtiva, ni a altres llocs. Que van quedar persones allà visquent? Sí, però molt poques persones. He marcat sobretot el que queda, perquè penseu que al segle XIV hi havia presència jueva pràcticament arreu, la majoria de les localitats. I què va passar? Doncs va passar que la majoria dels jueus catalans que van voler salvar la vida van marxar cap a l'Aragó. I per què? La pregunta és perquè Joan I i la seva cort a l'Aragó estaven a Saragossa. I amb ell estava, casualment, un altre rabí català, Jaizai Cresques, que era el gran rabí de Saragossa, un rabí català. I Jaizai Cresques li diu a Joan I, quan vol anar a Barcelona a intentar aturar la massacre, diu, no hi vagis, perquè si tu hi vas, arribaràs tard, i després mataran a tots els jueus aragonesos. Diu, queda't aquí i envia emissaris perquè com a mínim els de l'Aragó se'n salvin. I fins i tot el Jaizai Cresques, aquell estiu del 1391, se va jugar la vida, i amb un diplomàtic que es deia Francesc d'Aranda, però que no te servia de res en aquells moments anar amb un diplomàtic, amb un representant del rei, va anar per tots els cals aragonesos i va dir, vostès gastin tots els diners que tinguin pagant a gent perquè es protegeixen, perquè la corona no es pot protegir. És més, quan està a punt de marxar Joan I de Saragossa, estan a punt d'entrar al cal de Saragossa i matar-los a tots, evidentment, o a la immensa majoria. Per tant, com que això se comença a saber, que Joan I vol marxar, no vol marxar, no, al final es manté allà, que Jaizai Cresques es queda amb ell, doncs la majoria dels jueus catalans que han pogut escapar decideixen marxar cap a l'Aragó. I famílies de molt conegudes de jueus de València, de Barcelona, marxen a buscar la vida allà on la poden mantenir. És interessant el detall de Jaizai Cresques, que és un gran rabí molt conegut. És una persona que precursor del Gir al-Bir d'Espinosa, és una persona que va escriure molt, que va, en aquests moments de debilitat del judaïsme, va fer textos dient no, nosaltres som els que tenim la fe veritable, no els cristians, per armar els jueus perquè estaven desbordats per tot arreu. Jaizai Cresques diu que la mort del seu fill, l'únic fill a Barcelona, és una benedicció de Déu. Perquè des del punt de vista jueu, un jueu abans que renunciar a la seva fe ha de permetre la mort. I per tant diu la bellesa de la seva mort. Que això és per nosaltres avui dia és molt complicat d'entendre. Ell està molt feliç de que el seu fill hagi preferit el martiri a que s'hagi convertit al cristianisme. Has de créixer. I llavors tota la seva família, pràcticament tota la seva família, però sobretot el seu fill, l'únic fill, va morir a Barcelona. Passat això, passat aquesta tragèdia, que aquest moviment de jueus catalans exterminats, és que han marxat com han pogut i molts han marxat a l'Aragó, alguns després hi tornen cap a Girona, cap a Tarragona, cap a aquestes localitats que encara hi ha presència jueva. Una altra vegada més,
els jueus convertits al cristianisme són els més hostils contra els jueus. I llavors el que fan és intentar fer una disputa pública a Tortosa, el famós disputa de Tortosa, jo prefereixo adoctrinament, perquè els rabins que van allà, que la majoria són rabins aragonesos, perquè ja no en queden a Catalunya, se'ls prohibeix utilitzar certs arguments per defensar la fe jueva. Per tant, durant aquells 2 anys que estan allà, les comunitats jueves se queden sense rabins, sense els dirigents espirituals, i d'alguna manera moltes d'elles aconsegueixen que la gent se converteixi al cristianisme. Per exemple, les comunitats que havien aguantat de Barbastre, de Marit de Gitera, pràcticament tots se converteixen al cristianisme. Les famílies més riques jueves de Saragossa, pràcticament totes se converteixen al cristianisme. Hi ha un moviment de conversions molt important. Per què? Perquè els líders espirituals, en aquells moments són molt importants per a les seves comunitats, estan apartats, són a Tortosa, i mica en mica veuen que això no té final. Després de 1391 ara ve la disputa per intentar convèncer tots els rabins. Per tant, la disputa d'adoctrinament de Tortosa fa molt de mal, perquè les classes més poderoses econòmicament i intel·lectualment que queden a Calatajud, a Saragossa, molts demanen el baptisme. Vull recordar una cosa que va passar a Girona el 1391. Quan parlem de baptismes de manera majoritària, intentem veure el que és la catedral de Girona. Intentem mirar-la des de baix de tot. Doncs diuen les cròniques que per un costat venien els jueus des del call i per l'altre costat venien els cristians, perquè per batallar-te necessites padrins. Com si fos pràcticament un procés industrial. Arribaven els jueus i arribaven els padrins. I el 1391, que això ja no és un tema per avui, succeeix una cosa molt curiosa a Girona i a altres llocs, que la noblesa catalana en molts llocs emparenta amb els jueus benestants que s'han convertit al cristianisme. Això ja ho deixo per aquí. De tal manera que ja no va ser una casualitat, sinó que quan les persones més poderoses, més importants de l'aljama dels jueus de Girona arribaven a la pila baptismal, els seus padrins eren la noblesa gironina. I se va teixir una aliança que ja va continuar fins al segle XXI. Tornem a l'adoctrinament de Tortosa, va ser molt dur perquè moltes comunitats van veure que no tenia cap sentit continuar. I llavors moltes persones, com comunitats senceres, se van convertir, com aquestes dues que apareixen aquí, al cristianisme. Si alguna vegada aneu a Dubrovnik, que és un lloc molt bonic, entreu a la sinagoga de Dubrovnik. Hi ha una placa enorme a l'entrada a mà dreta que posa que el primer jueu que va venir català es deia Josep Ferrer Bonaventura. Casualment, marca, no sé si és 1415. Doncs no cal ser molt intel·ligent per imaginar que aquest senyor va decidir en aquests moments que marxava cap a altres llocs, perquè aquí no tenia sentit viure com a jueu. Però és curiós els noms que va utilitzar i com queda registrat allà, com Josep Ferrer Bonaventura. Per tant, us convido a anar a Dubrovnik i veure aquella sinagoga on hi havia tants jueus catalans. Per tant, veieu com estan les comunitats jueves al Regne de València, són una ombra, a les Illes també, a Catalunya també, a Perpinyà aguanta la comunitat, i després a l'Aragó n'hi ha moltes, però també pateixen molt aquest adoctrinament de Tortosa i les seves conseqüències. I quan sembla que el camí lògic a Catalunya i a l'Aragó és que tothom se converteix al cristianisme i ens evitarem problemes, estem parlant de 1415, 1420, i hi ha molts documents de jueus catalans que li diuen
que ja són cristians, que li diu al seu, potser el seu germà, el seu cosí, el seu fill, escolta'm, converteix-te al cristianisme, que així t'honoraran, te respectaran, i jueus que diuen, no me vull convertir al cristianisme, doncs aquest procediment, que passa en molts llocs, hi ha infinitat de documents de jueus que s'han convertit i parlen amb els seus excorreligionaris i diuen, escolta'm, converteix-te al cristianisme i no et molestarà ningú. Doncs comencen fenòmens de discriminació molt important dels cristians vells vers els cristians nous que s'han convertit en 1391 o el 1412 o el 1414. De tal manera que hi ha aquestes localitats en concret, a la franja de Ponent, que es queixen al rei i diu, escolta'm, a naltros ens tracten pitjor ara que quan érem jueus. I el rei envia unes ordres en les que diu que això no es pot fer, que ja són cristians i que aquesta discriminació no té sentit i que castigarà a les persones que discriminin els que ja són cristians. Per això no és així, això continuarà. De tal manera que a partir de 1415-1420 hi ha un moviment de retorn de jueus, veurem fins a l'expulsió molts jueus que s'havien convertit al cristianisme, que veuen que com a cristians són sospitosos, que sempre seran sospitosos, i que marxen de la península, marxen de Castella cap a l'Aragó i llavors es circunciden, o marxen de l'Aragó cap a Castella i llavors es circunciden i tornen al judaisme. I això d'alguna manera, em permeteu l'expressió, l'encén les alarmes a la Inquisició i a l'Església Catòlica. Aquest fenomen de que hi hagi cristians que tornen al judaisme, evidentment d'amagat, perquè si ets coneguda aquesta conversió, llavors evidentment vas a la presó. Per tant, anunciar que d'alguna manera desgràcia sobre desgràcia dels jueus catalans, perquè els que són batejats són sospitosos i són marginats i no poden viure en igualtat que la resta de les persones. I ens acostem a un fet que passa a Toledo, però que és molt revelador del que està passant a tota la península i a Catalunya, i a l'Aragó, i a València. La sentència estatut de Pedro Sarmiento, el que diu aquest senyor és que hi ha un aixecament popular a Toledo contra els conversos. Molts d'ells ja han nascut dins de famílies cristianes, ja són dos o tres generacions cristians. Però Pedro Sarmiento i tota l'oligarquia d'allà de Toledo i d'altres llocs considera que tot el govern municipal el tenen els descendents de jueus i que conspiren contra els cristians de veritat i que no són cristians de veritat, que aquests cristians bons realment són jueus amagats i per tant diu que alguna cosa han fet malament i que se'ls ha de perseguir, se'ls ha de limitar, per molt que siguin fills ja de cristians, se'ls ha de prohibir l'accés al govern municipal, a determinades professions, etcètera, etcètera, i se pressiona la monarquia en aquest sentit, que això no pot ser. Hi ha una part que és certa. A la majoria dels llocs de les localitats de Catalunya, d'Aragó, que hi ha hagut moltes conversions al cristianisme, al cap d'un temps els poders locals estaven en mans de persones que venien de famílies jueves. I per què? No perquè fossin més intel·ligents que els cristians del lugar o els musulmans. Hi ha tres o quatre detalls que poden ser molt reveladors. Els jueus, tota la vida, durant milers d'anys, han anat a escola. Per tant, totes aquestes persones que s'han batejat tenien una sòlida formació. La majoria dels cristians eren analfabets, els musulmans també, però els jueus no. Sabien llegir, sabien escriure, molts sabien diverses llengües. Per tant, aquestes persones, quan s'han convertit al cristianisme,
diríem que són les persones més preparades per gestionar la política local o per estar fins i tot amb els reis a l'acord. L'acord estava pràcticament, podríem dir, 30, 40, 50% de conversos. Per què? Però és normal, són persones que estan preparades. Si tu has de negociar amb el regne de Granada, enviaràs a persones que coneguin l'àrab, que coneixin la cultura islàmica. Qui eren aquestes persones? Els jueus. I per tant, també hi havia la formació de l'aprenentatge de generacions i generacions de persones que tenien oficis. Parlem de calderers, parlem d'orfebres, parlem de prestamistes, que això havia passat de moltes generacions en generacions. Per tant, un podia néixer en la casa d'un sastre, perquè el seu pare havia sigut sastre, o sigui, artesans, gent que es guanyava bé la vida, gent que estava molt preparada, que a més sabia llegir, que sabia escriure, evidentment un cop batejats, que no tenien cap limitació, que no havien de pagar els impostos, que havien de pagar com jueus, tenien més disponibilitat econòmica, tenien menys limitacions. I per tant és lògic que aquestes persones comencessin a controlar d'alguna manera, i molts eren cristians de cor, perquè ho sabem per la documentació, que tinguessin el govern de moltes localitats i que a les corts ho fossin persones molt influents, aquests conversos. Però els cristians vells, els senyors Pedro Sarmiento i companyia, doncs el que veien en si era una amenaça per ells. Tot el que deien de que judaïssaven sempre van ser molt pocs casos i després d'aquestes persecucions pels conversos. Per tant, 1449 el que ens està dient és que hi ha molts cristians que com que venen de jueus seran sempre sospitosos de tot. Tomàs de Torquemada i tantes altres persones venen de jueus, són conversos, però aquesta és l'altra manera de viure la conversió. És perseguir a tots els jueus, perseguir els conversos que no són realment cristians o que a ell li semblen. I llavors és terrorífic per tothom. Fa pocs dies vaig trobar un protocol inquisitorial de Lleida. La família Tous de Lleida va ser perseguida per l'Inquisició. I com una gran cosa, els hi van perdonar la vida, va ser un gran èxit, perquè no els van matar, els van continuar cadena perpètua i els van prendre tot, absolutament tot. I com ells, moltes famílies d'arreu. Penso que la tortura estava permesa. Per tant, en el moment que hi ha una acusació i et poden torturar, doncs és fàcil d'entendre que les confessions és una cosa que venen pràcticament automàticament. No vol dir que no hi hagués casos que no fossin veritables, que persones que a casa seva se sentien jueus i feien algunes pràctiques, però no era el punt aquest dels fanàtics com a Torquemada. Abans he comentat amb uns companys un cas que crec que val la pena repetir de Falset, que estàvem comentant amb el juís i amb uns amics. És que fins i tot declarar a favor d'aquestes persones que estaven acusades podia significar que tu acabaves a la presó i que tu acabaves cremat. I deies, jo només conec un cas d'una persona en la que declarés gairebé totes les persones benestants de la localitat i la treguessin de les presons de la Inquisició a Barcelona, que va ser la famosa Angelina Vilella de Falset, on hi havia molts conversos, va ser acusada, la van portar a Barcelona i abans de que confessés tot lo confessable, fins i tot els capellans de Falset, la noblesa de Falset, tothom va declarar que era una bona cristiana. Això podia haver acabat de dues maneres, tots a les masmorres de la Inquisició a Barcelona i tots condemnats per judeixants, o com en aquest cas únic, que això conegui, que la van considerar innocent. Però tothom va haver de declarar per escrit que era una bona cristiana. Pensem com anava el tema de la Inquisició i pensem què passava amb aquests conversos que se veuen perseguits. A lo millor la senyora Angelina Vilella no judeixava,
però va estar ben a prop de la mort. 1483, quina és la percepció que se té a Catalunya i a l'Aragó d'aquesta Inquisició que ve de Castella? Per començar aquí, la cultura, la monarquia que teníem era més pactista. La gent parlava, s'entenia o no, però parlaven. La Inquisició es veu aquí com una cosa molt, molt terrible. Hi havia una Inquisició prèvia, però que no tenia massa sentit, pràcticament no funcionava. Però ara, amb el fenomen dels conversos i dels judeixants, se torna a posar en marxa d'una manera terrible, perquè es creen tribunals de la Inquisició pràcticament a tot arreu, a Lleida, Montsó, a Saragossa, a Barcelona, per tot arreu. A l'Aragó diuen, nosaltres tenim unes llibertats i això no es pot acceptar. És igual, els van imposar els tribunals inquisitorials. I a Catalunya diuen que tothom està espantat pels processos que estan fent, que venen de Castella, que han fet a Castella i que volen imposar aquí. És igual, també els imposen. He apuntat la dada de Pedro d'Arbués, que de Saragossa, que és un sant de l'Església Catòlica, perquè aquest va ser l'única vegada que un inquisidor és assassinat pels conversos de Saragossa. Els conversos de Saragossa no hi estaven d'acord, eren molt poderosos i van dir que aquest senyor era una qüestió d'ell o nosaltres, i a la mateixa església, la Seo, hi van entrar i quan estava pregant el van matar. I després imagineu la persecució que va haver de conversos de l'Aragó per tot, de punta a punta, de nord a sud, no? Perquè veieu que es veia com un perill, fins i tot per persones que ja eren cristianes, que no tenien cap problema, cap identificació amb el judaïsme, però veien que la seva situació amb una denúncia podia canviar, podies avui ser una persona respectable i una persona molt estimada i demà està a la presó. Per tant, se veia com una vulneració de tots els drets de qualsevol persona. 1486. Què diuen els consellers de Barcelona? Sabem que a Barcelona no hi ha jueus més que de pas i han de demanar un permís especial. Doncs els consellers de Barcelona diuen, si continua aquesta persecució dels conversos, i aquí a Barcelona n'hi ha molts, marxen cap a altres llocs, cap a altres regnes, i la situació quedarà descontrolada, perquè ja són gent normalment benestant, ben situada, que mou l'economia de la ciutat, i l'única solució és marxar cap a Perpinyà, cap a Itàlia, cap a on sigui. Són cristians, ja poden marxar, això és un problema, perquè són cristians que viuen a Barcelona, que poden dir, doncs, senyors, jo marxo cap a París, que hi havia més mobilitat de la que pensem. I per tant, els consellers de Barcelona estan esgarrifats, perquè diuen, si això continua, si aquesta persecució dels conversos continua, la situació de Barcelona, la despoblació, i a més, no de qualsevol ciutadans de Barcelona, estem parlant de pràcticament un percentatge molt important de l'oligarquia i la gent que té molta formació a Barcelona, que ja són conversos. Recordem que 100 anys abans ja van exterminar pràcticament a tota la comunitat i els altres van marxar. Per tant, això és el rastre que ens queda 6 anys abans de l'expulsió. Que fins i tot els conversos barcelonins que poden ser descendents dels que es van batallar 100 anys abans tenen por i tenen a la seva imaginari de vida marxar perquè no té sentit continuar visquent a Barcelona com els conversos de València, com els conversos d'altres llocs de la península. Quin rastre ens queda abans de l'expulsió? I amb això vaig acabant, perquè si teniu alguna pregunta la podeu fer i podem parlar. El rastre que queda a grans trets d'un regne, és el que hi havia hagut presència jueva gairebé a tot arreu i molt nombrosa, sobretot a les localitats, no tant al camp però sí a les localitats, veureu aquí que, per exemple, hi ha comunitats reconegudes de jueus i conversos que viuen junts a Besalú, Vic, Girona, Perpinyà,
He apuntat Cervera perquè molts jueus de Falset van marxar a viure a Cervera, per viure com a jueus a Cervera. Que hi ha comunitats només de conversos ja a Peníscola, Montalbán, Jaca, Palma de Mallorca i Barcelona, perquè ja no hi poden viure. I de jueus, només jueus a Solsona i a Dénia. Però aquí podem preguntar-nos què passa amb els jueus de Montblanc, de Valls, de l'Aleixar, de Falset. Ja pràcticament no n'hi ha. No vol dir que no hi hagués presència jueva, però ja és una mínima expressió i a la documentació ja han desaparegut. 1492, evidentment que hi havia algunes famílies jueves a Falset i a l'Aleixar i a altres llocs, però ja una ombra, ja no eren una comunitat estable, de manera que tota la documentació és el rastre que queda de tota aquella presència. S'han agrupat algunes localitats per les condicions del noble del lloc, per altres casualitats. Per exemple, sabem que a Reus hi havia jueus en 1492, que hi havia unes quantes famílies, molt poques famílies, que el metge que guaria els jueus de Reus era un metge de Saragossa, que venia de tant en tant a curar els jueus i els cristians de Reus, però ja no hi havia una comunitat numèricament important. I sobretot la Inquisició. La Inquisició perseguint i explicant coses com aquesta, que siendo cristiano se ha passat als ritos i cerimònies judaiques i ha observat el dissabte a modo costumbre jueva, pam, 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 i ja està. Això és el que queda després d'una acusació en la qual la persona doncs confessa que era el jueu més observant de tots els jueus observants. Evidentment, alguns ho devien ser, però els nombres de persones perseguides no quadren. I per acabar, per si algú té més interès a continuar, hi ha un manuscrit del 1507, molt conegut, que podeu aconseguir, que és el llibre verd de l'Aragó, que és de l'Aragó precisament per aquest trasllat de jueus catalans, que n'hi ha molts jueus catalans, molts cognoms de jueus catalans allà, en què un sacerdot diu: ei, som al 1507, hem expulsat els jueus, però aquí hem de vigilar tots els que s'han quedat amb nosaltres. I fa un llistat de totes les famílies que hi ha de cognoms que els seus avantpassats, el seu avi, besavi, era jueu, i per tant amb aquestes persones se'ls hauria de vigilar i bloquejar l'accés a determinades professions. I després ja va venir a Castella. A Castella sempre han sigut una mica més, no sé com dir-lo, punts suspensius. Ells van fer els estatuts de neteja de sang i ells ja van arribar a un altre nivell de concreció, que va ser ja prohibir directament l'accés a l'advocacia, a l'exèrcit, amb gent que tenia aquells cognoms. Aquí, a casa nostra, no es va arribar tant amb aquells extrems, però a Castella i altres llocs, sí, de tal manera que molts conversos van subornar els capellans perquè els canviessin els cognoms. Per exemple, el cognom Valls era un cognom jueu, el cognom Pujol és un cognom jueu, el cognom Vidal és un cognom jueu, el cognom Nadal. Molta gent que pagava per marxar a viure a Saragossa i canvia amb el cognom. I llavors la Inquisició, fins i tot al segle XVIII, reconeix que hi ha unes corrupteles que no té ningú sentit, perquè tots els que venen de jueus s'han canviat els cognoms. Han pagat el sacerdot del poble del costat per tornar-se a fer una partida de naixement diferent. Per tant, aquesta és la realitat, de que després de tot això, un cop desapareixen els jueus físicament de la península, doncs arribem al segle XIX, XX, XXI i no queda aquesta petjada tan potent que hauria hagut de quedar de jueus catalans, sobretot, que van ser els jums dels jueus dels regnes de la Corona d'Aragó. Moltes gràcies i si voleu fer preguntes, encantat. Gràcies. Bueno, ja està. No, hi va haver a Europa
més matances anteriors. I a Europa el que van fer moltes vegades és expulsar els jueus, al cap d'uns anys tornar-los a admetre, tornar-los a expulsar, tornar-los a admetre, diverses expulsions. Però aquí som especials. Aquí fem una expulsió en 1492 i és cirurgia, amputació total. No hi ha possibilitat de retorn. Però a França i a Anglaterra i altres regnes hi va haver 3 o 4 expulsions i 3 o 4 retorns o possibilitats de tornar els jueus. 90 anys abans, i en quina zona de França? Van començar al nord de França i van començar a baixar, però té moltes similituds amb els càtars. En origen, aquí alguns feien així, tornem a lo mateix, l'església està en crisi, el luxe de la jerarquia cristiàstica no lliga massa amb l'esperit cristià, des que som cristians, som creients, hi ha coses que no hi ha molta corrupció, etc. I llavors què passa? Que hi ha gent que diu, escolta'm, això no és l'esperit de Jesucrist, no, això no té cap sentit. Clar, comença per un costat, però després de pas hi ha un capítol a part en el que els jueus no tenen possibilitat de viure, o es converteixen o no. Coincideix aquesta matança dels jueus amb el protestantisme, amb els inicis del protestantisme? Bueno, d'ell? Contra el protestantisme a Europa. No. Bueno, doncs digueu, qui sigui que ho sàpiga que digui. Després, per exemple, aquesta petjada de, és curiós, si no hi haguessin hagut i no haguessin hagut aquestes matances de 1391-1348 i a l'expulsió de 1492 haguessin marxat milers de jueus catalans, aragonesos i valencians, segurament hauríem tingut tota la Mediterrània comunitats jueves d'origen a la corona d'Aragó més potents. Per exemple, tot i això, hi va haver, per exemple, la comunitat jueva catalana a Roma fins començament del segle XX, però que justament se va fusionar amb els jueus aragonesos. Per què? Pues mirem el que ha passat. Per exemple, a Israel hi va haver comunitats jueves aragoneses i els jueus catalans s'hi van afegir. I va passar a Esmirna i altres llocs. I per exemple a Salònica hi havia dues comunitats jueves catalanes, com tal, de descendents de jueus catalans, però també n'hi havia d'aragoneses, de valencianes, de sevillanes, de tot això. Segurament si no hi haguessin hagut aquestes matances de 1398 i 1348, doncs el volum d'aquestes persones hauria sigut molt més gran i l'impacte fins al segle XXI hauria sigut més potent. De totes les maneres, jo com a hebraista i amb aquesta llei que ha acabat el 30 de setembre, jo he rebut molta sol·licitud de jueus d'origen català que m'han demanat un estudi sobre els seus cognoms per aconseguir el passaport. Gent amb cognoms català, gironí, barcelai, uns anglesos, etc., que són conscients de que els seus avantpassats, però per què? Perquè tenen aquests cognoms durant 500 anys. I quan la meva família barcelai, estic pensant en un doctor anglès, nosaltres és evident que som jueus d'origen català, vol dir, està claríssim, no? Però hauria sigut l'impacte molt més potent si no per totes aquestes massacres i aquestes desgràcies. Digui! El què? Sí, sí, sí. Sí, sí, ja sé on vol dir. Jo que aquí. De la presència jueva. Totes les cases jueves estan obligades a donar les gràcies a Déu per la vida i per tot. I llavors aquí tenien, això és de Girona, tenien sempre a les cases una part, una reproducció d'uns versets de la Torà, de l'Antic Testament, i fan un petó a l'entrada i a la sortida, a les finestres i a tot arreu.
I això era una marca, per exemple, allà a Tarragona, a la Cala Garsa, si us fixeu, es veu el forat de la mesosa. Vol dir que hi vivien jueus. El que passa que després de l'expulsió, com que l'imaginari col·lectiu era de que els jueus eren el pitjor i bueno, feien coses molt estranyes, tu com podies vendre les cases dels jueus? No te les volia comprar ningú. Per tant, molts llocs el que es va fer és arrencar aquesta pedra i canviar-la per una altra, i al cap d'un temps ningú se n'en recorda. No, aquí vivien jueus. No, home, no, què van? Mai han viscut jueus aquí. Perquè, clar, en sec hi ha molts habitatges per vendre, però la gent li fa una cosa comprar cases de jueus. Digueu. No, hi ha de tot, però per exemple a Falset, que hi ha un call molt ben delimitat, van trobar una mesosa i llavors el que passa que després la van robar, però justament fent les obres en una casa doncs va aparèixer el tros de la mesosa i era una pràctica habitual, eh? El que passa que també hi havia altres... Si per exemple alguna vegada aneu a Israel, se trobareu, per exemple, quan anireu a l'hotel, que a totes les habitacions us heu posat la mesosà, no? Si sou cristians, bé, i si sou jueus, doncs tal. Després nosaltres els cristians, ara ja no es fa tant, però a temps enrere, no sé si recordeu, que hi havia mares de Déu de Lourdes, mares de Déu de la Moreneta, tot això, en moltes entrades de les cases de molts llocs. Fa molt de temps. Jo no sé si té un lligam amb això o no, va sortir espontàniament, però tants enrere era bastant habitual que a les entrades de les cases hi hagués la imatge d'una Mare de Déu. Jo ja no sé si té un lligam amb això. L'obligació era Sí, per això va ser, sí. No, però fer dissabte és una expressió que ve precisament de la Inquisició, com comentem moltes vegades. La manera de demostrar els jueus convertits al cristianisme que són més cristians que ningú és fer la neteja el dissabte. L'expressió fer dissabte és senzillament per reacció a la Inquisició. Llavors tots els jueus no netejaven cap dia. Pensa que el dia que netejaven era el dissabte. Fer dissabte vol dir això, que nosaltres ja som cristians, mira si som cristians que fem la neteja. Per exemple, les xuetes de les illes és perquè ells van tenir una idea més brillant, que era penjar xues de porc a secar de les balconades i les finestres. Clar, si tu tens xues de porc ja no ets jueu. Clar, tothom s'organitzava com podia per frenar a la Inquisició, però el fer dissabte ve d'aquesta part. I una altra cosa que abans no he comentat abans era el tema de la higiene. Els jueus se rentaven més que els cristians, els musulmans se rentaven molt, i per exemple amb aquells dos micbé o bans jueus, un de Besalú i l'altre d'Insa, hi ha processos inquisitorials perquè hi ha dones cristianes que abans de casar-se se sap que s'han banyat i s'han rentat. I la Inquisició automàticament ja estava pensant en que era una dona jueva, perquè una dona jueva abans de casar-se s'ha de purificar, senzillament era un bany, banyar-se, i ja està. Doncs la persecució de que si una dona cristiana abans de casar-se se banyava, podia tenir problemes. Hi ha protocols inquisitorials per la persecució de les dones. Vigilaven si les dones se rentaven. Socialistes a Alemanya.
segueix corrent paral·leles amb la resta d'Europa, per exemple, la prosperitat dels conversos, protagonitzant aquí per l'Església, que tindran tan prim i amb els antecedents d'aquestes persones que eren mal preparats o eren ja a cal, segueix un camí paral·lel a la resta d'Europa. A la resta d'Europa? Jo no conec bé el que passa a la resta d'Europa, però sí que hi va haver vigilància de la gent que es compartia, però els extrems d'aquí no, no, segur que no. A més, de fet, la Inquisició és del tribunal que ha durat més segles que es conegui ininterrompudament. Penseu que al segle XVIII i al segle XIX encara perseguien persones per la península, per tant, és alguna cosa molt especial. No és per vanagloriar-se, no? Però és així. Tu què volies? No sé si ja ho sabia, però la part del 1492, els jueus que van ser expulsats i els conversos, quina relació, quin tant per cent eren els que van... El gruix va marxar, els van ser els conversos, els van quedar com a conversos. A veure, hi va passar de tot. Per exemple, nosaltres sabem que dels jueus que es van embarcar a Tarragona, els ports de Tarragona, la majoria venien de l'Aragó, i van pujar sacerdots per intentar convèncer-los que es bategessin. I quan la primera parada va ser a Barcelona, alguns van acceptar el baptisme i van poder tornar i van poder recuperar totes les seves propietats. Alguns, quan arribaven a Itàlia, van fer el mateix. Si tu portaves un certificat d'un capellà italià que t'havies batejat, podies tornar com a cristià. El que també es va produir en aquells moments va ser conversos, sobretot al cap d'un temps, un moviment de conversos que van marxar de la península, molts, i van retornar al judaïsme. Hi ha moltíssims casos per tot arreu. Per exemple, al País Basc francès. Al País Basc francès hi havia Biarritz i tota aquella zona, Bayona, era continu, de jueus d'origen, cristians portuguesos, que casualment quan arribaven a Bayona se circuncidaven. I després també hi havia una corruptela, que era que moltes persones que se sentien jueves abans de morir li pagaven uns diners a un metge perquè certifiqués que ell s'havia de circuncidar per salut. I per tant hi havia cristians que demanaven, i això és una cosa que s'ha sabut després, que demanaven a lo millor en 1524, abans de morir-se, uns anys abans, hi havia un certificat pel qual s'havien de circuncidar per salut. Sembla ser que hi havia més circuncisions per salut de les que haurien de tocar, no? I coses d'aquest tipus. I sobretot aquests nuclis d'Amsterdam, sabem, Baruch Espinosa i tots aquells grans erudits jueus que fan, marxen de Portugal i tornen al judaïsme a Holanda o a altres llocs. Aquest moviment de conversos que deien els consellers de Barcelona es va produir ja del segle XVI, de moltes persones que van marxar, i van marxar al nord, que van poder tornar al judaïsme, molts d'ells no van tenir massa prova. Hi ha un moviment bastant important de conversos, però no en el moment de l'expulsió, perquè hauria sigut la seva sentència de mort. Si amb els jueus marxen conversos, ja no arribes al port de Tarragona, però posteriorment sí. I durant el segle XVI, durant el segle XVII i durant el segle XVIII, moltes persones que en sec marxen, i normalment famílies benestants. Normalment no. A veure, segles 8, 9 i 10, hi ha molts jueus a casa nostra que són pastors, que treballen la terra, són pagesos, però conforme comença a complicar la vida per ells i després l'Església prohibeix el crèdit, els jueus comencen a especialitzar-se. Hi ha molts rabins que ja al segle 9, 10 i 11 diuen: això que estem fent d'especialitzar-nos en el préstec, això se girarà contra nosaltres, i diuen que des del punt de vista jueu no és correcte i que a més serà un problema pel poble jueu. Diu, perquè nosaltres som pagesos. Els jueus tenen la consciència al segle 3, 4, 5, 6 de que són pagesos i que són artesans i que són gent del poble. No són oligarques, no, al contrari. I les propietats normalment a partir del segle 14
cada vegada menys. El que apareix a la documentació és aquest desig encara més fort de les famílies jueves de que els seus fills tinguin formació, que siguin metges, que tinguin molts coneixements. Per què? Perquè ja ha escrit el que diuen, un metge serà metge aquí i on sigui, i el patrimoni no li podran prendre. I per tant, més i sobretot a Castella, els jueus castellans tot el segle XV que no han tingut tants problemes com a la Corona d'Aragó, les escoles jueves tenen molt de prestigi en aquest sentit, de formació en tots els sentits, perquè els jueus ja tenen clar que tard o d'hora hauran de marxar i que les terres te les poden prendre, la casa te la poden prendre, t'ho poden prendre tot, pots haver de marxar corrents, però si tu ets un bon artesà, doncs te podràs guanyar la vida. De fet, per exemple, a l'expulsió de 1492, els jueus de Perpinyà, que llavors encara formava part el moment de l'expulsió de França, els jueus de Perpinyà se queixen de que molts jueus de l'Aragó que hi van allà els estan arruïnant, perquè resulta que molts són sabaters i tenen molts oficis, i llavors els que viuen dels oficis i demanen que continuïn, que marxin de Perpinyà. Els dos anys després, com que li tornen a sobirania de la Corona d'Aragó, han de marxar tots els jueus de Perpinyà. Però en un primer moment se queixen de que la majoria dels jueus expulsats són gent amb formació i amb ofici, i per tant, i metges, i que sobren, i que no poden viure. Una última pregunta, perquè després han de venir un senyor a donar una conferència. Els jueus i els jesuïtes n'hi ha altres, o no? No tenen cap lliga? Que jo sàpiga, no. Podíem parlar de lligams, si anem al segle XX, al segle XXI, de jueus i maçons. Per exemple, seria interessant entrar en aquest un altre dia, avui no toca això. Però perquè aquí sí que hi ha jo conec moltíssimes persones, amics meus israelians, que són maçons, són jueus, o com va dir, i amb això acabo, que crec que és molt, molt simpàtic. Una vegada vaig acompanyar amb un jueu de Haifa, amic meu, el senyor Abraham Monson, que deia que només parlava 7 idiomes, i com 7 idiomes són molts, diu, no, és que el meu pare en parlava 12. Bueno, el senyor Abraham Monson, quan va arribar a Monsó, diu, estic molt content de tornar aquí perquè ara puc tornar. Diu, però anys enrere no hi podia. Diu, perquè jo sóc d'esquerres, és comunista, és jueu i és maçó. Diu, tenia tot. Vinga, gràcies.